A les 9 del vespre d'aquest dissabte 15 de juliol, un centenar de persones omplien el parc de la Seu de Manresa per escoltar el cantant Manu Guix. Acompanyat de la seva banda The Veterans, va presentar el seu últim disc que porta per títol Moments, un disc amb sons electrònics però que conserva l'essència del cantant català. El públic, molt entregat, va poder gaudir i cantar cançons com Ara seguirem, Temps passat, Tic-tac o Com dues gotes d'aigua. Va cantar les 8 cançons del seu últim disc i va repassar algun dels seus grans èxits. Un concert que es va celebrar en el marc del cicle dels Sons del Camí, que enguany arriba a la seva 10a edició. Després del primer cap de setmana de concerts, fins a finals de juliol, el Parc de la Seu s'omplirà de música cada cap de setmana.